si us sembla, comencem. Aquesta jornada la vam fer a l'octubre. En aquell moment també va tenir bastanta afluència i ens va semblar que era un tema prou interessant com per repetir-la, ja que la prova és que torna a haver-hi bastanta gent interessada. Jo us intentaré donar-vos el menys rotllo possible i m'agradaria que fos aquestes jornades es plantegen més com un grup de treball que no com una conferència. O sigui que si tots els dubtes que tingueu o intervencions que vulgueu fer, en qualsevol moment em talleu i si la podem fer el més dinàmica possible, tots n'aprendrem més. Llavors, una mica tenim estructurada el dia d'avui amb aquests 5 punts. El primer de tots intentarem explicar-vos una mica les novetats a nivell de llicències i autoritzacions ambientals i sobretot enfocat a veure si s'adapta a les nostres necessitats, als nostres clients i a la realitat actual de la planta. No us he de descobrir res, que el dia que vau tramitar la vostra primera llicència vau plantejar el projecte d'una manera determinada i segurament han passat els anys i ara la planta s'assembla relativament poc a lo que vau iniciar, per raons de mercat, per raons de nova maquinària, per raons X, però les plantes són unes coses vives i les llicències, la normativa també és viva i al final hem de veure com quadra tot això, sobretot per estar el més coberts possibles. Després parlarem una mica de transferència i valorització de residus. Són conceptes que a vegades són senzills, però a vegades val la pena tenir-ho clar perquè tenen implicacions a l'hora de fer uns tractaments nosaltres. Parlarem de com es codifica un residu i a la darrera jornada ens van demanar que féssim algun cas pràctic, aquesta vegada mirarem de fer-ho així, ja que us expliquem com es codifica, a través de la web de l'agència intentarem perquè ho veieu realment i quan us trobeu que aquest residu que m'arriba, com el codifico, que ho tingueu una mica fàcil. També farem un apunt sobre el tema dels avals i les pòlisses de responsabilitat civil, que acaben sent un requisit de la llicència. Abans era una cosa molt obscura o opaca, que ens deien tant d'aval i punto, i ara l'agència s'ha intentat tornar una mica més transparent, ha publicat un document on diu com es calculen aquests avals i inclús depèn de quines plantes han reduït els imports dels avals, també ho veurem. I finalment farem un apunt sobre la diferència entre gestionar residus i produir-ne i alguns conceptes que tant a l'hora de plantejar els projectes i les llicències com de fer la declaració de residus a vegades porten a confusió. Intentarem aclarir-ho també una mica. A veure, si parlem del tema de les llicències i autoritzacions ambientals, us faig una mica d'història ràpida. Venien antigament del RAMIN, que era el Reglamento de Actividades Nocivas, Insalubres i Peligroses, i a l'any 98 es transposa a nivell autonòmic la directiva europea de prevenció i contaminació ambiental amb el que es va ser en aquell moment la llei 398, que era d'intervenció integral de l'administració ambiental. Aquell any 98 és el primer moment en el que es comença a parlar de llicència ambiental i passem de tot el marc normatiu de la llicència d'activitats de tota la vida a dir-li llicència ambiental amb tot el que això implica. Vam estar uns anys en els que havíem d'adequar les llicències d'activitats a les ambientals i durant tot aquest període de ja gairebé 18 anys la normativa ha anat variant bastantes vegades. No entrarem en tots els passos que ha anat fent la normativa perquè al final tampoc l'important és saber on som ara i actualment la llei que ens marca seria la llei 20 del 2009. Aquesta llei 398 que us deia es va aprovar amb
amb ganes d'abarcar moltes coses, després es va donar compte de que no podien abarcar tot això i amb la llei 20 es va intentar racionalitzar tot aquest procés de 18 anys de diferents normatives. La desgràcia és que han passat 6 anys o 7 anys i tornem a no estar al dia. Per què no estem al dia? Perquè ara aquesta llei 20, o sigui, aquesta llei 20 el que intenta és regular totes les activitats, des de l'annex 1 a l'annex 3, després veurem com classifiquem les activitats, però hi ha una sèrie d'activitats, les més potencialment contaminants o més potencialment perilloses, que paral·lelament tenen una llei estatal, que seria la llei 5, que provenia de la llei 16-2002, es va actualitzar amb la llei 5-2013. Llavors, els dos marcs normatius que hem de mirar a l'hora de legalitzar una instal·lació, sigui de residu o del que sigui, seria a nivell autonòmic la llei 20-2009 i a nivell estatal la llei 16 actualitzada amb la llei 5-2013. Això és el que ens regula les nostres llicències o autoritzacions ambientals. A més, hi ha una llei sectorial, que seria la llei 22-2011, que és la que regula tot el tema de gestors de residus a nivell estatal. Després hi ha el decret autonòmic, però bàsicament ara ens hem de regir, perquè està en tot el que fa referència a les llicències. Aquesta és la que us deia, el decret. Aquí també a nivell de residus autonòmics hi havia diverses lleis, es van refondre totes en un decret del 2009. Llavors, més enllà de tot aquest llistat de normatives que parlàvem fins ara, la situació actual està en què nosaltres quan classifiquem una activitat, dins de la llei 20 hi ha 3 annexos. L'annex 3 seria el de les activitats amb menys incidència ambiental, doncs des d'un taller a un forn de palla seria un annex 4, seria una innòcua, però tota la petita indústria que podem trobar en un polígon normal en el nostre país. Després l'annex 2 són aquestes petites indústries però que ja tenen alguna incidència ambiental concreta, sigui per tema d'atmosfera, sigui per tema de residus. Per exemple, probablement un taller de fusteria o una fusteria industrial seria un annex 3, però si aquesta fusteria alhora vernissa i té uns focus d'emissió a l'atmosfera, doncs acabarà classificada en un annex 2. Dins d'aquests annex 2 hi haurien tots els gestors de residus no perillosos. I l'annex 1 serien aquelles potencialment més contaminants. Aquí dintre podem trobar des d'una petroquímica fins a un gestor de residus perillosos. Els residus perillosos tenen una etiqueta que sembla que sigui algo molt dolent i sempre ens acaben encasillant al costat de les indústries més contaminants o perilloses. Això, el fet d'estar en un annex 1 o un annex 2 té implicacions. El procediment administratiu és diferent. El projecte bàsicament acaba sent el mateix, però el procediment administratiu és diferent. Vol dir que un annex 2 es tramita a través de l'Ajuntament. Nosaltres presentem el projecte a l'Ajuntament i és l'Ajuntament qui demana els diferents informes sectorials, sigui a l'Agència de Residus, a l'Agència Catalana de l'Aigua, fa el seu informe de sorolls, si ha de demanar a bombers, doncs demana bombers. Bombers ara va per una altra banda, però podríem posar-lo en la mateixa casella. I en canvi els annex 1 van a través de la Generalitat. Nosaltres ho presentem a la Generalitat i és la Generalitat qui demana aquests informes. Això ha anat canviant al llarg del temps i actualment ens trobem amb el paradigma de que sembla que un annex 1 ha de ser més complexa de tramitació que un annex 2. No sempre és així. Per què? Perquè l'annex 1 al final va a través de la Generalitat o de la UAU, que és un organisme que es dedica no únicament a això, però es dedica principalment a tramitar expedients aquests. Ho tenen bastant per la mà. En canvi, si els annex 2 que van a través de l'Ajuntament, dependrà molt de l'Ajuntament. Hi ha ajuntaments que ho tenen molt per la mà i són molt diligents, i hi ha ajuntaments que ens trobem que l'expedient s'encalla 3 mesos i no sabem ben bé per què, i fa que un procediment que hauria de semblar més àgil acabi sent-ho menys. Aquí us he posat, dins de les diferents classificacions de la llei 20,
les activitats estan dividides per grups i el que ens afecta a nosaltres seria el grup 10, que seria el de gestió de residus. Veureu que dins del grup 10 hi ha 11 epígrafs que alguns d'ells queden una mica lluny, tot i que són gestors de residus, queden una mica lluny del sector de la recuperació, que són els que ens trobem avui aquí. Jo d'aquests 11 us he marcat els 4 epígrafs que s'ajusten més a les activitats que podeu tenir tots vosaltres. El 10.1 seria valorització de residus perillosos, el 10.2 seria un centre de transferència, de recollida i transferència de residus perillosos, i després el 7.8 serien de no perillosos, el 7 valorització de no perillosos i el 8 emmagatzematge de no perillosos. Nosaltres, pel tipus d'activitat que fem, estarem inclosos en un d'aquests 4 epígrafs o en més d'un. Podem estar en els 4 o inclús hi ha activitats que a part de gestió de residus doncs fan altres coses, per tant tindrem els epígrafs que faci falta en funció de la nostra activitat. Però a part del tipus d'activitat, en funció de les quantitats que valoritzem o que emmagatzemem, estarem dins un annex o l'altre. Llavors, per exemple, a l'annex 1, que seria valorització de perillosos, dins del nostre sector la valorització de perillosos així més il·lustrativa són els desballestaments de vehicles fora d'ús. El vehicle fora d'ús és un residu perillós i en els centres de tractament de vehicles es valoritzen. Si nosaltres valoritzem menys de 10 tones al dia, que si comptem uns 220 dies a l'any estem parlant de 2.200 vehicles a l'any, menys de 2.200 vehicles a l'any estaríem en un annex 2 i més per sobre d'aquesta quantitat estaríem en un annex 1. Doncs a l'hora de... Jo sempre dic que nosaltres a l'hora de triar quina activitat volem fer ens hem d'oblidar d'aquesta taula. No hem de legalitzar la nostra activitat en funció de si estarem en un annex 1 o en un annex 2. Hem de legalitzar la nostra activitat en funció del que nosaltres realment volem fer i del que creiem que és negoci per nosaltres. Ara, una vegada hem triat això, sí que a vegades ens trobem que el nostre desig d'activitat està al llindar entre una cosa i l'altra. És aquí on sí que podem dir, home, m'interessa reduir una miqueta i estar en un annex 2 o m'interessa augmentar una miqueta i estar en un annex 1, en funció de 1.000 raons. Però jo sempre aconsello que no dissenyeu la vostra activitat en funció del procediment administratiu que hagi de patir, perquè al final la vostra activitat serà negoci o no, o la tindreu coberta o no, en funció del que vosaltres vulgueu, no del que marqui un procediment. Això seria en el 10.1. Quan parlem de centre de transferència, en comptes de valorització en tones dia, parlem d'emmagatzematge. Aquí ara faré un petit incís d'una altra normativa que hi ha, però per exemple en el centre de transferència de perillosos, per passar d'un annex 2 a un annex 1 seria si entren a la planta més de 30 tones al dia. Amb aquesta llei estatal que vèiem abans va aparèixer la directiva d'emissions industrials, que és una normativa paral·lela a tot això que parlàvem ara. Aquesta directiva d'emissions industrials classifica algunes activitats, d'entre elles de gestió de residus, dins d'aquesta directiva, i encara que estiguessin classificades dins l'annex 2, segons la llei 20, pot ser que estiguin classificades a l'annex 1 per la directiva d'emissions industrials. Per exemple, un centre de recollida i transferència de residus perillosos que tingui un magatzem de més de 50 tones de capacitat de perillosos seria un annex 1 segons la DEI. Per tant, a l'hora de classificar-la cal veure totes aquestes coses, perquè el fet d'estar dins de la DEI sí que té unes implicacions importants i aquí sí que us diria que per poc que pugueu intenteu estar fora d'aquesta directiva. Per què? Perquè el règim d'inspeccions és bastant més sever que amb les altres, ens demanaran un informe base de contaminació de sòls, fa que la càrrega administrativa sigui més feixuga. Després hi ha l'epígraf 10.7, que seria la valorització de no perillosos, que seria, diria que el 80 o el 90% de les activitats que feu dins el gremi,
Aquí estaria totes les plantes de ferralla, de paper i cartró, de roba, de plàstic, tota aquella valorització de no perillosos estaria dins aquest epígraf 10.7. I aquí veieu que el llindar per saltar d'annex 2 a annex 1 són 100.000 tones a l'any, ja estem parlant de plantes grans. La majoria de vosaltres estareu en un annex 2. I finalment hi hauria el 10.8, que gairebé mai es dona, que seria l'emmagatzematge de no perillosos, perquè el criteri de l'agència en general és que tot aquell... Per exemple, amb el tema de ferralla, moltes vegades em direu, doncs jo la ferralla la compro i la venc i únicament l'emmagatzemo, no hi faig res amb ella. Però el criteri de l'agència és que una mera classificació ja s'entén com una valorització d'aquell residu. Per tant, una planta que simplement compra i fa ferralla, per dir alguna cosa, i l'emmagatzema, o sigui, entra la ferralla a la planta i la torna a treure sense fer-hi res, igualment estaria en un 10.7, seria una valorització de residus no perillosos. Perdoneu. He parlat abans. Llavors, això que parlàvem d'aquests 4 epígrafs que diferenciaven entre valorització i transferència, doncs fem una mica un pas enrere i definim què és valorització i què és transferència. Segons la llei de residus, valorització seria qualsevol operació en què el seu resultat principal sigui que el residu serveixi a una finalitat útil al substituir altres materials que d'altra manera s'haurien utilitzat per a complir una altra funció particular o que el residu sigui preparat per complir aquesta funció a la instal·lació o economia general. Aquesta definició així tan rocambolesca simplement el que diu és que allò que aquell residu que algú se'n vol desprendre perquè a ell ja no li serveix, doncs donem-li un valor. Fem que deixi de ser una cosa que ja no serveix per res i donem-li un valor i tornem-la a reintroduir al cercle. Bàsicament això és el que és valoritzar. Les operacions de tractament o de què podem fer amb un residu serien bàsicament 3: valorització, tractament o eliminació i la transferència, que és una cosa que queda allà al mig, que ara en parlem. Però la gran diferència seria aquesta, o aquell residu que ja no serveix per res i l'eliminem o el depositem en un abocador, o aquell que sí que podem trobar-li un valor residual encara, que seria el que valoritzem. Valoritzar pot voler dir 1000 coses, des de classificar. A nosaltres ens arriben uns metalls barrejats que tenen un valor com a conjunt i els separem i tenen un valor més gran pel fet d'estar separats, o inclús, jo què sé, un escalfador d'aigua que dius, ostres, això què en fem? Si li recupero el xapajo per una banda, el coure per una altra, doncs tornem a recuperar aquells materials. Això seria la definició més clara de valorització. Des d'aquí fins a, com veieu aquí en l'R12, tractament previ, desmuntatge, classificació, trituració, compactació, paletització, assecat, fragmentació, reembassat, separació, totes aquestes operacions que fan que nosaltres tinguem una barreja de materials amb una forma i passem a tenir-los amb una altra forma o amb una altra composició que li donem més valor, seria aquesta definició de valorització. Si mirem què és transferència, és un emmagatzematge temporal. Per què? Per després valoritzar-lo, per després tractar-lo, pel que sigui, però simplement és un emmagatzematge temporal. Quan té sentit fer transferència? Quan jo tinc un bidonet d'oli, que jo no puc portar aquell bidonet d'oli a una planta de tractament, perquè ni el cost del transport em sortirà a compte, ni la gestió amb la planta de tractament em valdrà la pena, ni a mi ni a ells. Doncs per això existeixen aquests centres intermitjos d'emmagatzematge temporal que el que fan és anar agrupant residus. Un li porta un bidonet, l'altre li porta un bidonet i quan tenim un camió de bidonets sí que és el moment en què surt a compte portar aquest camió de residus a la planta de tractament o al valoritzador o a qui sigui. Aneu-me preguntant, jo us vaig explicant, segurament moltes d'aquestes coses ja les sabeu, però els dubtes que tingueu o aclariments em
amb neu tallant. Després d'aquest preàmbul així per explicar, per posar una mica al dia el tema de la normativa actual en llicències i aquests conceptes, passaríem al tema de com classificar residus. Anem un moment a la web de l'agència i així... Els residus, actualment, antigament aquí a Catalunya es va començar amb el catàleg català de residus, que ja no s'utilitza únicament per classificar alguna cosa de transport, però en realitat en el moment que es va incorporar el catàleg europeu aquest és el que val per tots i és el que acabem fent servir sempre. Aquest catàleg europeu està agrupat en 20 grups de residus. Això és molt important. Primer de tot dir-vos que la classificació dels residus sempre la fem en funció de l'origen del residu i no de la composició. Després veureu que una mateixa ferralla pot tenir al voltant de 20 codis diferents i és la mateixa ferralla, la mateixa composició, amb la mateixa forma i exactament igual. Però aquest catàleg europeu està organitzat en funció de l'origen d'aquest residu. Doncs no és el mateix un residu que ve d'un gestor... Jo perdoneu que sempre poso l'exemple de la ferralla, no és per discriminar els que us dediqueu a més coses, perquè és el que sempre em ve més fàcilment al cap, però aquell tros de ferro ve d'un gestor o ve d'una planta química, doncs tindrà codis diferents. Això és molt important que ho tingueu en compte, perquè històricament tot això que us explicaré ara no és nou, és des que va néixer el catàleg europeu, però històricament, per exemple, per la ferralla hem fet servir el 240 i el fem servir per tot. Vingui d'un gestor, l'enviem a un gestor, vingui d'un taller de mecanitzat, vingui d'on vingui, apliquem aquell codi. I en realitat la normativa ja deia fa molts anys que s'havia de fer d'una altra manera, però per la forma de treballar i perquè mira, ningú s'hi ha posat fins ara a dir que no es podia fer, doncs la tendència ha estat aquesta. Això que ha fet que moltes llicències les tingueu autoritzades amb aquest codi únicament. Llavors, quan algú, una multinacional que té la ISO 14000 diu no, doncs jo, el seu responsable de residus diu no, doncs mira, el meu residu surt amb el codi 12.191.210 i truca al gestor i li diu fes-me la documentació amb aquest codi. Doncs a vegades es troba que el gestor no té aquest codi autoritzat. Per tant, tornant una mica fent un pas enrere del que parlàvem de les llicències, és molt important que quan tramiteu una nova llicència o quan tramiteu una modificació de la llicència que ja tingueu, doncs tingueu en compte això que parlarem ara i incloeu tots aquells codis que encara que no els feu servir o no els arribeu a fer servir mai, siguin la foto de l'activitat que vosaltres feu, perquè sempre podeu trobar-vos un client que us digui no, és que el meu residu té aquesta procedència i vull que me'l classifiquis amb aquest codi. Si vosaltres no teníeu aquell codi autoritzat, teòricament no li podreu agafar. També és veritat que les autoritzacions antigament moltes vegades posava ferralla i punto, però cada vegada més l'agència s'està posant a descriure més específicament tots els codis que volen que estiguin autoritzats. Però, perdona, i quin sentit té si és el mateix material? Al final és ferralla, simplement, quan treguis aquell codi de gestor... És un sentit purament administratiu. Però et deixa parat moltes vegades, perquè dius que l'envien amb un codi, tu no tens aquell codi, però veus que el material és el mateix que un altre codi que sí que tens. Correcte. I no poder agafar és una cosa que no entenc, perquè tu tens la via de tractament per fer aquell residu. Clar, estic totalment d'acord amb tu, perquè el problema està en que l'agència no t'autoritza la via de tractament. Jo em trobo molta gent que em diu no, si jo tinc l'UB41, l'UB41 és reciclatge de metalls, però serveix fins als codis de ferralla i metalls, els RAEs teòricament amb l'antic catàleg eren UB41, que tu tinguis un UB41 no vol dir res. Vol dir, perquè l'agència no t'autoritza un UB41, t'autoritza a fer un UB41 amb aquells codis de residus que tens autoritzats. Jo trobo que és absurd que t'autoritzin això. Si l'agència, el lògic seria que t'autoritzés un procés, perquè al final el sector del gestor de residus és l'únic en el que passa això. Tu tens un taller de mecanitzat
treus una llicència d'activitats per mecanitzar peces. Ningú et pregunta si aquelles peces són de llautó o són d'inoxidable, o avui faré unes, demà faré unes altres, avui les farem una forma i demà les farem unes altres. I mai estàs incomplint la teva llicència ambiental per fer-ho d'una altra forma. En canvi, amb els gestors, el criteri de l'agència és tan estricte que sí que fa que acabeu, per temes administratius, tindreu una planta autoritzada i amb totes les capacitats per fer moltes coses, però administrativament no estarà autoritzada. I això és el que hem d'evitar, que ja que tenim la capacitat tècnica, doncs també tinguem la capacitat administrativa. És una mica estrany, perquè després mires la web i dius, ostres, jo, per exemple, produeixo un residu, no? I té aquesta codificació, i mires i tu pots gestionar i t'ho posa en funció de la via de tractament, no t'ho posa en funció, per exemple, sortiran empreses que tindran aquella via, però aquell codi no saps si el tenen o no, perquè a la web no surt tampoc. L'única forma, clar, en aquest sentit falta informació, perquè tu quan entres a un codi, i és el que dius, tu aquí a la web mateix entres en un codi i dius qui està autoritzat per fer aquell codi, no et diu qui té el codi, et diu la via de gestió, és cert. No té sentit. Clar, per poder saber si aquella empresa té aquell codi, el que hauries de fer és demanar-li la seva autorització. Clar. Sí, sí. Nosaltres ens hem trobat a vegades, inclús truques al servei d'atenció al client de l'agència i preguntes qui té autoritzat aquest codi i no ho saben. En aquest sentit, sí, estic d'acord amb vosaltres, que falta... Sí, a nivell de fitxa sí. Clar, a nivell de fitxa sí. Tu quan demanes una fitxa d'acceptació ja va a través del canal que toca i allà sí que et diran, bueno, i aquí sí no se'ls escapa ni una, inclús a vegades massa i tot. Però aquest és el canal ja de que t'autoritzi la fitxa. Quan tu truques atenció al client i li preguntes qui pot gestionar aquest residu? És que és impossible. No t'ho sé dir, la veritat. Clar, però ells, atenció al client, suposo, al final jo no estic dins de l'agència, tot això que dic són suposicions, però entenc que miren igual que mirem nosaltres la web. No és el departament tècnic que té les autoritzacions, això, que probablement això igual els hauríem de demanar que ho canviessin i que donessin una informació més acurada. I a la web ho pots trobar. Clar, no. I nosaltres tenim una planta al País Basc i allà sí que ho pots saber, perquè surt Sí, la seva... i a Balears també. Clar, i aquí no hi ha manera de saber... Aquí són públiques les autoritzacions ambientals únicament, les annex 1 són totes públiques, però les annex 2 no. I al final tu li has d'acabar demanant al teu gestor. Bueno, en el cas de vosaltres, de gestor a gestor, o els productors, doncs, també per trobar un gestor que li pugui recollir aquest residu ha d'anar preguntant un a un. Clar, hi ha residus en la que no és tan... Per exemple, a la ferralla, tornem a l'exemple de sempre, com no hi ha un full de seguiment a dia d'avui, doncs, bueno, és com més fàcil que qualsevol gestor et pugui fer un document d'una forma o d'una altra, però hi ha molts residus que com hi ha un document de seguiment darrere, doncs... Però sí, jo estic d'acord amb tu, que no sé quin és l'origen de que la classificació sigui per l'origen del residu, però és així. Llavors, si veieu, doncs, d'aquests 20 grups tenim de tot una mica i a vegades és complex ser capaç de classificar un residu. Fem una repassada ràpida. L'1 seria tema de mineria i tractaments físics i químics de minerals. El 2 seria tot el tema d'agricultura, fertilitzants i aquest estil. El 3, tot el sector de la fusteria. El 4, indústries del cuir i de la pell. El 5, refinacions de petroli, gas natural i carbó. El 6, processos químics inorgànics i el 7, els orgànics. 8, residus de fabricació, això seria tot el que seria arts gràfiques. El 9, indústria fotogràfica. El 10, processos tèrmics. L'11, tractaments químics de superfície i recobriment de metalls.
el 12 emmotllament i tractament físic de metalls també i plàstics, el 13 olis, el 14 dissolvents, el 15 envasos i absorbents, el 16 és el cajón desastre, tot el que no sabem on posar va patar el 16, 17 residus de la construcció, 18 temes sanitaris, 19, aquest és molt important per nosaltres, és els residus que provenen de plantes de tractament de residus, i el 20 residus municipals. Llavors, si tornem a la presentació, veureu que la manera de classificar un residu seria començar des del grup 1 i mirar si aquell residu està dins dels grups 1 a 12. Anem avançant i veiem si estan en algun d'aquests 12 grups. Si no està en cap d'aquests, saltem del 17 al 20. O sigui, del 12 saltaríem al 17 i fins al 20. Si tot i així no hem trobat que aquell residu estigui dins de la nostra, dins d'un grup d'aquests, saltaríem al 13, 14 i 15. O sigui, anem de l'1 al 12, al 12 saltem fins al 17 hem dit, no? Sí, 17, continuem, si no l'hem trobat tornem al 13, 14, 15 i finalment entraríem al grup 16, que és aquest cajón desastre que parlàvem, que si no l'hem trobat abans hauríem d'aquí trobar algun, encara que sigui genèric, que reflexi el nostre residu. Llavors, en cas de no trobar-lo al 16, tots els capítols tenen un codi que acaba amb 99, que és ara veurem algun exemple que ve a dir qualsevol residu que no està en la llista anterior. Per exemple, anem a... Digues. Clar, a l'històric de la ferralla, el 20 va per davant del 16. El codi històric de la ferralla és el 240, que si anem a buscar-lo... On està? No va ara? Està pensant. Anem a veure si... Ara és el típic que ens fallarà l'internet i ens farà quedar malament. A veure, anem a... veure si va, sí. Anna, a veure si no anirà a la web. Bueno, si no, a veure si a l'SDR els hi funciona. No sé si és la web de l'agència o és internet d'aquí. Sí, internet va. Pues a veure si és que no va a la web de l'agència ara, justament. Això no hi comptàvem, A veure si... És que res per saber si és problema d'ells o és algun problema d'aquí de la connexió. Aquí tampoc ens deixa. Bueno, si... no funciona la web de l'agència. Bueno, si us sembla, ho provem d'aquí una estona a veure si els hi va millor. Jo volia fer l'exercici aquest. Bueno, tornem a provar-ho a veure i si no d'aquí 10 minuts.
per poder... Després mirem a veure la web per fer l'exercici, però almenys així ara podem mirar el que volíem veure. El que parlàvem del codi que probablement molts de vosaltres encara feu servir a diari és el 200-140, que és aquest, metalls. Però aquest codi és del grup 20, que seria residus municipals. Per tant, teòricament, aquest codi fa referència als metalls d'origen municipal, d'origen de recollida selectiva o d'origen de recollida domiciliària. Clar, i en canvi és el que fem servir per treure ferralla d'una indústria, d'un altre gestor, d'on sigui. Però això tampoc ens hem de rasgar les vestidures, perquè s'ha fet sempre així i bueno, es fa ara estem per a poc anar-ho canviant, però tampoc passa res, l'agència tampoc mai s'hi ha posat fins ara. Jo crec, o sigui, la raó d'aquest canvi és més un tema de negoci vostre, doncs el que dèiem, no? Si demà em ve un productor de residus que em diu no, és que el meu residu jo el classifico amb aquest codi, doncs que tingueu la capacitat d'agafar-li. I a poc, el lògic seria que vosaltres, si us entra, per exemple, la ferralla de diferents orígens, doncs cadascuna d'elles la classifiqueu amb el codi que correspon. Però tampoc ens hem de preocupar si a dia d'avui no ho estem fent. Llavors, per exemple, anem a pensar, a veure si mentre això va funcionant. A veure, sembla que ara sí. Sí, vinga, ja va. Doncs el que dèiem, no? 200-140. Doncs si anem entrant per dins els diferents grups, hem dit residus municipals, entraríem dins el grup 2001, que seria fraccions recollides selectivament, i aquí tindríem aquest, el 200-140, metalls. El mateix serveix per la resta de residus, doncs el plàstic seria el 139, les fustes doncs el 138, però insisteixo, tot això són d'origen municipal. Si nosaltres tenim, per exemple, ferralla que ve d'un altre gestor, com l'hauríem de classificar? Doncs ens anem aquí i comencem pel grup 1. Ve de la mineria? No, ve de tal, i anem avançant en tots els grups, veient que en cap d'aquests grups apareix que siguin plantes de tractament de residus. Del 12 saltaríem al 17. El 12 és residus el 17 de la construcció, serveis mèdics, i aquí ens trobem residus de les instal·lacions de tractament de residus, de les plantes externes de tractament i d'aigües residuals. El nostre cas seria plantes de tractament, un altre gestor, un altre ferroveller. Doncs entrem al grup 19 i dins del grup 19 tenim subgrups. I el nostre probablement seria el 19-12, els residus del tractament mecànic de residus. Per exemple, classificació, trituració, compactació, paletització no especificats en altra categoria. Aquí seria el mateix, hauríem d'anar avançant per tots aquests fins a trobar el nostre. Per exemple, nosaltres com a gestors de ferralla, que ens arriba ferralla d'un altre gestor que l'ha classificat o l'ha cisellat, doncs estaria clarament dins d'aquest grup, 19-12. I dins del 19-12 diferenciarem entre metalls ferris i no ferris. La ferralla serà el 19-12-02 i la resta de metalls, coures, aluminis i successius, el 19-12-03. Per tant, la majoria de metalls que nosaltres classifiquem com el 200-140, que moltes vegades venen d'un altre gestor, els hauríem de classificar amb aquests dos codis. Aquest probablement és el cas més clar de tot el que parlarem ara. Després ens trobem que hi ha metalls que venen de la construcció, per exemple d'una demolició. Aquests haurien de venir del grup 17. Faríem el mateix, diríem, ve un productor que ve d'una obra i porta retalls de bigues que li han sobrat de fer aquella obra. Comencem tal, del 12 no l'hem trobat, saltem al 17, residus de la construcció i demolició, doncs sí, dins del 17. El 17 anem buscant
i trobem el 1704, que són metalls. I aquí, això que aquí hi hagin separats els diferents metalls i a l'altre hi hagin metalls fèrrics i no fèrrics és un misteri. Vull dir, el que es va inventar el catàleg pues ho va definir així i pues així ho tenim. Però aquí sí que doncs, hauríem de classificar doncs, tots aquells en funció del que ens portin. Si són una mescla de metalls seria el 170407 i si és un metall concret que ja coneixem, doncs el que correspongui. Però veieu que aquest alumini 170-402 que ve d'una obra tindrà aquest codi i pot ser el mateix alumini que pugui venir d'un altre gestor. Imagineu-vos el cas doncs, que aquest alumini ve d'una obra, és el 170-402, entre un gestor com a 170-402. Aquest gestor, al treure'l, ja és un residu provinent d'una planta de tractament, per tant és el 191-212. I li arriba al següent gestor com a grup 19. Per tant, el mateix alumini ha entrat a un gestor com a grup 17 i a un altre gestor com a grup 19. I mai com a 200-140. És una mica, no difícil, però estrany d'entendre una cosa que estem acostumats sempre a que un residu té una etiqueta, que és el codi que sigui, passar el paradigma que aquell mateix residu pot tenir diferents codis en funció del procés on es trobi. O sigui, aquell mateix residu podem trobar-lo del grup 17 si ve directament de l'obra o del grup 19 si ha passat per un gestor. Però és així, o sigui, la classificació és sempre segons l'origen, no segons la composició del material. I igual que parlem de metalls ens podem trobar amb altres coses, per exemple el cable antigament es classificava com a metall, ara té el seu codi dels 170-411 pel cable no perillós i 170-410 pel cable perillós. Si voleu, anem a buscar el cable. Sí, el cable, diríem, ens arriba un cable, doncs ens passaria el mateix. Hauríem d'anar buscant dins de cada grup a on el trobem. Com de codi de cable només n'hi ha un, aniríem per dins dels grups i no el trobaríem mai fins que arribéssim al grup 17, que estarà per aquí, el 170-404, i tindrem el 10 i l'11 en funció de si conté substàncies perilloses o no. I com això tots els residus, la forma de classificar-los hauria de ser aquesta. Digues. Entrava amb un codi de residus i venia a la construcció i quan passava per un gestor ja canviava el codi i ell mateix ho envia amb un altre posteriorment. Clar, no continua amb el codi d'origen. No. Encara que no li faci res, només faci... No, perquè com ha entrat dins... Sí, perquè fixa't que en el grup 19 clar, perquè ens sembla que no li fem res, però sí que li estem fent alguna cosa. D'entrada està entrant en una planta de tractament de residus, per tant, com surt. O sigui, això entrarem, al final de les transparències hi ha la diferència entre residu gestionat i residu produït, però ho introduïm ara. O sigui, imaginem-nos aquest exemple que parlàvem, aquesta obra o aquest constructor que produeix un residu. La seva activitat és fer aquella obra i li sobra un retall de viga, uns trossos de cable que no ha fet servir que ja no pot aprofitar, doncs per ell és un residu que ell ha produït de la seva activitat. Això ho porta a un gestor de residus i ho porta amb aquest cable, amb el 170 que parlàvem. Posem la ferralla, que és un cas més clar. Tornem-hi. No, només n'hi ha una. Només n'hi ha un de cable. Aquest sí que l'has de treure, ha d'anar amb el 17. Per això deia que aquesta explicació és més clara amb la ferralla, perquè aquí sí que hi ha diversitat de codis. Com amb el cable només n'hi ha un, doncs aquí no hi ha... excepte els que el tritureu. Els que el tritureu sí que sortirà coure i plàstic del grup 19. Per això, si voleu, fem després l'exemple. Clar, sí, o sigui, nosaltres, clar, perquè el productor
qui classifica els residus és el productor, és qui el genera. Clar, clar. O sigui, en aquest cas entraria el que dèiem, no? Imaginem-nos que entra ferralla d'una obra al construcció, 170-405, ferro i acer. Aquest ferro que produeix aquella obra el porta a un gestor de residus. Aquest gestor de residus em sembla que no fa res, però sí que fa, encara que sigui classificar-lo. Perquè si anem al grup 19, el 19.12 diu residus de tractament mecànic de residus. Per exemple, classificació, trituració, encara que nosaltres ni el cisellem ni el compactem ni res, simplement pel fet d'haver-lo classificat ja es considera una valorització i per tant, com bé dèieu, el residu, el posseïdor passem a ser nosaltres. Aquell residu ha entrat a la nostra planta i ara és un residu produït per nosaltres. Encara que no sigui realment que el produïm nosaltres perquè l'hem comprat a algú, però des del punt de vista, si ens oblidem de l'altre productor, aquell és un residu que surt de la nostra planta, per tant és produït o posseït per nosaltres, i és aquell origen el que compta. O sigui, perquè la relació entre nosaltres i el següent gestor o la fundició és independent del que ve abans. O sigui, nosaltres hauríem de tornar a classificar el residu. Si no li hem fet res, doncs simplement li canviarem l'etiqueta, però a vegades sí que li hem fet. A vegades li hem fet aquell cisellat o en el cas del cable l'hem triturat i hem separat el plàstic del coure. Doncs seran residus produïts per nosaltres. És una mica complexa d'entendre perquè estem molt acostumats a agafar que el nom no li canviï en el residu i tal com ens arriba doncs surt. Però en realitat s'hauria de fer així. Després ens trobem, per exemple, el tema dels vehicles. Hi ha ferrovellers que agafeu vehicles descontaminats, que dius, és ferralla. Doncs clar, hi ha un codi específic per això, que seria el 106, que és vehicle descontaminat. Doncs l'agència en això sí que està RQR, que no, que s'ha de classificar així. Clar, un ferroveller que està autoritzat a una pila de codis de ferralla però que no té aquest, teòricament no hauria de poder-lo agafar. Quan tornem al mateix, el que deies tu, és absurd perquè no deixa de ser ferralla, però administrativament té aquell altre nom i si no estàs autoritzat aquell codi, teòricament no el podries agafar i fins i tot et poden sancionar per estar fent una activitat que no tens recollida la llicència. No sé si ha quedat clar o teniu més dubtes o... A mi em passa un cas específic, que és que em ve d'una empresa que afecta RAES. Són unes neveres que el que fan és treure el compressor i el descontaminen, li treuen l'oli tot i després m'arriba a mi. I què és el que t'arriba? El xapajo ja? Com fos un RAES. Jo penso que no és correcte perquè jo no li faig un tractament de RAE, a mi jo li faré un tractament de fragmentació de bemol. Clar. Ho codifica com... ara no me'n recordo. Com a component, el 160-215. Clar. Aquí el tema del RAES és una guerra diferent. No hauries de tenir l'autorització que... Clar, és que en realitat l'hauries de... Perquè si a tu et ve de neveres i et ve el xapajo amb l'espuma, o sigui, en realitat estàs fent un tractament de RAES. Encara que sí, mira, justament això vam estar parlant la setmana passada amb l'agència d'aquest tema. Ara farem una jornada sobre el tema de RAES perquè arrel del darrer Real Decret 110 de gestió de RAES doncs ja ha canviat tot el paradigma de la gestió dels RAES i inclús tant del Ministeri com de l'agència tenen lagunes d'aquestes que no saben ben bé encara com resoldre. Llavors, teòricament, si una planta de tractament de RAES fes tot el procés, li entra com a RAE, fa totes les diferents fases que diu el Real Decret que has de fer i li sortirien totes les fraccions, els metalls fèrrics, els no fèrrics, les piles, en el teu cas el compressor, tot el que surti, i les espumes. No, amb codificació de residu produït. Però què passa quan ens quedem en un terme intermig, com és aquest, que és a tu t'arriba el xapajo amb les espumes, que seria el cos de la nevera. Això en realitat el Real Decret diu que això s'ha de triturar amb una instal·lació, amb una captació de gasos per poder agafar els CFCs que hi ha dins de les espumes i tota una sèrie de condicions. Si això el gestor de RAES no ho ha fet,
ho pot enviar a una planta que ho faci, però clar, aquesta planta ha d'estar preparada per poder fer aquesta segona fase. Llavors, la conversa que teníem l'altre dia amb l'agència és justament això que deies tu, com surt? Si jo m'he quedat a mitges, surt com a RAE o no surt com a RAE? En realitat no, hauria de sortir com a 160, si nosaltres anem al grup 16, 160, 215, crec que és aquest. 160, 215 i 216, que serien components retirats dels equips, en el cas de perillosos el 215 o el 216. Si és, per exemple, el cas d'una rentadora, que li hem tret la placa que pugui portar, si la porta, els dos plàstics i el contrapès, allò ja és ferralla, allò ja és xapajo. Encara que tingui forma de rentadora, és xapajo i sortiria amb el 191-212 de metall fèrric. Però si és el cas d'una nevera que tenim xapa i espumes, encara no podem dir que és ferralla, perquè té tota aquesta part d'espumes. Per tant, hauria de sortir com aquest codi 160-215 o el 216. En aquest cas, probablement seria el 215, perquè com les espumes tenen CFC, doncs ho considera com a perillós. Llavors, tu has de ser gestor de RAEs per poder agafar aquest codi o no? Teòrica, el Real Decret no ho aclara. Llavors l'agència diu, home, sí, perquè clar, és dins de la fase, dins del procés de gestió d'aquell RAE, ens falta una part. Llavors s'hauria d'acabar de fer aquesta part i s'hauria d'acabar de fer amb les condicions que marca el Real Decret. Sí, seria... No ho especifica, o sigui, diu tot el que li has de fer al RAE perquè es consideri gestionat. El que s'entén és que no cal que ho facis tot tu. Tu pots fer una part i enviar-la a un segon que faci aquella altra part, però el que sí que diu clar és que s'ha de fer, ho faci una o ho faci l'altra. No parlava del cos, sinó parlava del que és el motor. El motor penses que s'hauria de fer un altre tractament abans de... Jo penso que no, però l'agència pensa que sí. Sí, l'agència el que diu és que, perquè dins d'aquest Real Decret de RAEs, això se'n va una mica de la codificació, però bueno, ja està bé que ho parlem. Dins del tema de RAEs, aquest motor té un oli i el Real Decret diu que aquell oli pot contenir CFCs i que tu has d'assegurar-te que li extreguis fins a un 0,2% dels CFCs. Llavors jo entenc que la gestió que tu hauries de fer és treure tot aquell oli i portar-lo a un gestor que el faci el que s'hagi de fer, i aquell motor ja després de l'oli llavors sí que el pots tractar com a metall fèrric o com a component no perillós. Sortiria amb el... Exacte, amb el no perillós, amb el 160-216. I si ja és únicament metall, seria amb el 191-212 com a metall fèrric o no fèrric, en funció del cas. Si la reflexió general és que el tema de la codificació dels codis és més complexa o sigui, mireu en un cas concret com ha sortit ara, doncs tot el que comporta, no? O sigui, quan estem amb la ferralla, doncs ara veurem un exemple de tots els codis i és més fàcil codificar-ho, però a la que ens anem a codis una mica concrets doncs no és evident classificar-lo, s'ha de mirar bé, i en això sí que moltes vegades, si teniu algun dubte, podeu trucar a l'agència i dir-li, mira, jo tinc aquest residu, com el puc classificar? Si no us en sortiu a través del catàleg. Digue'm. Sí? És una bona pregunta aquesta. Clar. Els banals, tornem al mateix. Els banals, el que s'acostuma a fer històricament, igual que parlàvem del 240, tornem al 200, que el 200, aquell grup 16 que és el cajón desastre, en realitat el que fem servir de cajón desastre és el grup 20. Perquè si anem al 200, aquest de memòria ja no me'n recordo. 200-301, exacte. Sí, s'acostuma a fer servir més el 301, però ja veieu que és mescla de residus municipals. Nosaltres ara ens podem trobar amb una planta, tornant al cas vostre, amb una planta de tractament de residus, el mateix banal pot sortir amb dos codis diferents.
si ve del propi procés de tractament dels residus, no seria un grup 20, hauria de venir d'un grup 19. Hauria de venir d'un grup 19, exacte, 19, 12, 12, del tractament mecànic del que parlàvem, i seria aquest, 19, 12, 12. Després de totes les fraccions valoritzables ens trobem amb altres residus procedents del tractament mecànic de residus diferents del 191-211, que seria el perillós. En realitat, els banals que surten del procés de valorització de residus serien aquest, el 191-212. Els banals que surten del procés general de la planta, de les oficines, de l'entrepà del cap de manteniment, allò seria un 200-301, perquè allò és una mescla de residus assimilables a municipals. No són municipals, però són assimilables a municipals. Llavors seria, si tu fas transferència, depèn d'on vinguin. Clar, si ve d'un altre gestor seria el del grup 19, però si ve d'un taller seria el genèric. Per exemple, si ve d'un taller de mecanitzat i aquells banals són embalatges que ells tenen perquè els hi venen amb les peces, doncs això seria un grup 20, seria el 200-301, perquè és assimilable a municipal. I el 199, que aquells que hi ha amb el ciclo valorització és el 199 sin transferència al 301, no té res a veure? O sigui, tot és el mateix, el que passa és que... D'alguna forma tant com dient, bueno, que si és valorització, que que tal. Clar, però això va en contra del criteri del catàleg, perquè si estem parlant que l'hem de classificar en funció de l'origen, no té cap sentit classificar-lo en funció del destí. Perquè el que m'estàs dient, o sigui, si el classifiquem en funció... Sí, però l'agència, per desgràcia nostra, coses que avui són verdes, demà són marrons i a l'inrevés. I com moltes coses són criteris interpretatius que la llei no ho aclara, igual que nosaltres anem aprenent, ells també van aprenent, i dic per desgràcia, moltes vegades també és per sort, criteris que històricament s'han fet d'una manera i s'han fet erròniament, un dia es donen compte que s'ha de fer d'una altra manera i apliquen aquell criteri correctament. Però sí que és cert que la normativa de residus moltes vegades no és clara, és molt genèrica i tendeix molt a interpretacions, i en funció del moment s'interpreta d'una manera o d'una altra. Llavors, si anem a aquests que deies tu, el 20-301, el 200-301 i el 200-301, seria mescla de residus municipals, i aquí tots els tractaments possibles per aquest residu són deposició. Això sempre va a un abocador. Exacte, transferències o deposició. I en canvi, el 200-199 és altres fraccions no especificades en una altra categoria. Clar, en realitat, jo personalment crec que té més sentit el 200-199 que el 200-301. Perquè si no... Clar, perquè si nosaltres intentem classificar per lo que parlàvem, de començar, anem saltant fins que arribem al grup 20 perquè no l'hem trobat anteriorment. I dins del grup 20 comencem pel 2001. Fraccions recollides selectivament. Clar, si entrem a fraccions... Ara no em deixa entrar. Fracciones recogidas selectivamente, excepto las especificades en el 1501. Doncs nosaltres probablement ja trobarem aquí el residu que nosaltres estem generant. I si no és un d'aquests, serà una mescla d'aquests, que seria el 299. Per tant, ja ens hauríem de quedar aquí. Si saltem el 200-301, estem anant a mescla de residus municipals, que està més pensat per la recollida d'ajuntaments. Però ja et dic, jo penso que és així, però històricament també en els projectes he estat posant el 200-301. Clar. Però si som estrictes, el més lògic seria classificar-ho amb el 199. Però veureu de les dues coses, tant veureu projectes amb un, projectes amb l'altre, gent que ho gestiona amb un i gent que el gestiona amb l'altre,
i en aquest nivell dubto que l'agència us pugui sancionar perquè ho esteu fent d'una forma o d'una altra. Que al final, i al final el que deies tu, com no està clar si ho faig amb un o amb l'altre, que tant podria trobar raons per fer-ho amb un i raons per fer-ho amb l'altre, el criteri que acaba imperant és a on ho porto. Com un et permet valorització i l'altre no, doncs s'acaba fent així. Però, per exemple, el lògic seria, o sigui, la gestió correcta dels banals seria el 299 i portar-ho a una planta de triatge, que ho valoritzi. I aquelles fraccions que podem valoritzar, recuperar-les, i el que ja és, dius, bueno, és que això ja és porqueria que no puc treure en res, això sortirà ja com un darrer rebuig abocador. Això seria lo lògic, després sabem que la realitat és la que és, però el més lògic seria classificar-lo amb aquest codi i portar-ho a una planta de valorització. Clar. Exacte, perquè l'origen d'aquells residus que surten d'una planta de tractament de residus. Amb el 19 la majoria, el cable sortirà amb el 17 perquè no hi ha del grup 19. O els vehicles fora d'ús sortiran del grup 16, perquè ja hi ha un específic d'això. El tema dels banals és un tema també estrella, perquè d'això hi ha la controvèrsia entre aquests dos, i després hi ha el 191.212, que és el que realment hauria de sortir del rebuig. Per exemple, si feu una criba de la ferralla que queda allà, o una criba, o la classifiqueu i retireu els plàstics i tota la porqueria que pugui venir barrejada, doncs això clarament seria un 191.212. Serien uns banals d'origen, uns banals que tenen l'origen en el tractament d'aquell residu. Bueno, ara el que hem anat parlant, no? Doncs la ferralla que hem parlat sempre al 240, doncs hi ha tots aquests codis que poden fer referència a diferents tipus de ferralla. Doncs des de virutes a vehicles fora d'ús descontaminats, a metalls que venen de la construcció, metalls que venen d'altres gestors, metalls que venen de recollida municipal, i tots ells són metalls i poden tenir la mateixa forma, però poden tenir tots aquests codis. Llavors, tant a l'hora de gestionar els residus als vostres clients com a l'hora de definir la vostra llicència, és important que els tingueu en compte tots. Un metall que ve d'una fusteria, la fusteria és el grup 3, però aquí no n'hi ha cap que faci metalls. Llavors hauríem d'anar avançant, i si aquí que els tenim tots, doncs seria probablement el 12, quin origen té? Metal·lúrgia. No, perquè el 12 és tractament físic i mecànic de superfície de metalls. Sí, però el 12 ja no és un grup que encaixi en una fusteria. Llavors, probablement, a veure, el grup 17 seria de la construcció, doncs en aquest cas acabaríem amb el grup 20. En aquest cas que no tenim cap classificació anterior, aquest sí que aniria al 240. No, perquè tu trobaràs molts que digui metalls, però clar, ha de ser que aquella activitat estigui dins d'aquell grup. O sigui, tu has d'anar baixant per activitats, diguéssim, pel grup genèric, i quan trobes, per exemple, en aquest cas la fusteria, dius, ostres, el grup 3 és residus procedents de la fusteria, doncs entro allà. Allà sí que he de buscar metalls, si hi fossin. Com no hi són, doncs vaig buscant un grup que s'assembli a el que jo tinc, fins que trobo el més genèric possible, que és el grup 20. En el cas de la fusteria ens anirien 20, però en el cas d'un taller de galvanitzats sí que probablement hi hauria el grup 12. 20 va per davant del 16, sí. De l'1 al 12 saltem al 17 i després tornem al 13, 14, 15 i 16.
això no és una ciència exacta, hi haurà casos que ara diríem un cas i ens tornaríem aquí micos per dir, ostres, i aquest que el fiquem en el grup aquest o l'altre? Els que es veuen molt clars, doncs aquests sí, i els que no, doncs el cajón desastre, el 20-140 o el grup 16, i no passa res, perquè... Però sí que és important que quan algú sí que vingui amb un codi molt clar que digui no, doncs és que jo soc un gestor de residus i jo trec el meu residu amb el grup 19, doncs que vosaltres li pugueu donar resposta, i dir, no, doncs tranquil, perquè jo el del grup 19 el tinc autoritzat. Ara el que et digui, doncs ostres, no sé com classificar-lo, bueno, doncs mira, dins els 10 que tinc ja trobarem un. Però és important que no perdeu oportunitats de negoci per no tenir el codi, ni us exposeu a sancions per estar gestionant un codi que no és. El cas de la Ferralla és el més clar perquè és el que té més codis que es poden assemblar al mateix residu. Bueno, si teniu més dubtes sobre això, mirem, si no passem al següent. Us ha quedat més o menys clar? A l'hora de tornar una mica al que parlàvem de les autoritzacions, siguin llicències ambientals o autoritzacions ambientals, i lligat amb el que parlàvem dels residus que tindreu autoritzats, també, a diferència de la resta d'activitats, que en aquest cas sempre estem en clara minoria, però tu autoritzes un taller de mecanitzat de peces i dius que faràs 50.000 tones a l'any de peces d'automoció i ningú et ve a qüestionar si has fet 50.000 o 30 o 70.000 o les que siguin. Tu tens un procés autoritzat amb una capacitat i ja està. Per desgràcia els gestors sí que ens ho fan això i ens autoritzen a 10.000 tones a l'any d'aquell codi i si ens passem ja tenim a l'agència al darrere perseguint-nos. Per tant, és molt important definir bé la capacitat de tractament anual i la quantitat màxima emmagatzemada abans de tractar dels residus que tindrem a la planta. Clar, quan nosaltres en el projecte posàvem ferralla i dèiem 50.000 tones a l'any, doncs bueno, ja està. Però quan ara veiem que tenim 20 codis de residus, diem, vale, i jo què sé, quants en vindran d'un gestor i quants en vindran d'un altre. El que fem és agrupar-los. O sigui, nosaltres el que estem fent és demanar autoritzacions per famílies de residus. O sigui, tot i que tinguin etiquetes diferents, l'agència sí que entén que al final és el mateix residu i li fem el mateix tractament, vingui d'on vingui. Per tant, sí que ens permet dir, doncs jo faré 50.000 tones a l'any de ferralla, que al costat li posaré totes aquestes 15 etiquetes de codis diferents i m'autoritzaran el global de tots ells. Bueno, m'autoritzaran si ho demanem. Si demanem, si en el projecte posem 1.000 tones de cadascun, ens autoritzaran 1.000 tones de cadascun i el dia que ens passem d'un, encara que tinguem encara coll de l'altre, doncs tindrem un problema. Per tant, això és important que intentem agrupar-lo tot el que puguem. I llavors, l'agència ens demana dos números. La capacitat de tractament anual, o sigui, quantes tones acaben passant per la nostra planta al cap de l'any i quantes tones tenim en un moment donat abans de tractar. Aquests dos números són importants cadascú per una raó diferent. El primer d'ells és perquè això ens limitarà la nostra capacitat de tractament o de compraventa de material. Si nosaltres hem dit que farem això, 20.000 tones a l'any, teòricament no n'hauríem de poder fer més. I si en fem més, el que no farem és dir-li al client no m'emportis perquè he cobert el cupo. Però ens exposem a que quan fem la declaració de residus l'agència digui t'has passat, sanció. Amb la ferralla ja no ho he vist mai, però amb els vehicles fora d'ús és cada any. Perquè a més com és una cosa que és molt fàcilment traçable, tu has tramitat 600 baixes i tenies autoritzats 500 vehicles i cap al març-abril t'arriba la sanció de què t'has passat. Llavors és molt important que tingueu clar la capacitat de la vostra planta. Sí, bueno, sí, és així de bèstia. Amb el tema dels vehicles, jo no sé per què, però l'agència té una obsessió amb això i jo he vist, no et diré que si et passes de 2 vehicles, però si et passes d'un 20% he vist sancions, i bastantes. I la primera serà petita, però si tu et vas passant cada any, per reiteració et van
cascant sancions importants. La ferralla és més difícil perquè al final tampoc hi ha el seguiment és ferralla o tots els residus que no porten full de seguiment, ferralla, el paper, cartró, el vidre, el plàstic, al no haver-hi un full de seguiment, bueno, pots fer de més i de menys i tampoc estan tan a sobre. També és important tenir clar què compta dins d'això, perquè al final vosaltres entrareu material a planta, però hi ha altres materials que l'envieu a un altre lloc directament, que feu directes o compra-venta que no passa per planta. Quan parlem d'aquestes capacitats és tot el que entra per planta. O sigui, si vosaltres al cap de l'any heu gestionat 30.000 tones de paper, però 10.000 no han passat per planta perquè les heu enviat directament, només compten en aquesta capacitat les 20.000, i en el vostre llibre de registre heu de separar quines passen per planta i quines no. Una altra cosa és que per raons comercials us interessi fer com si passessin per planta, llavors sí que ens comptaran aquí, perquè diguis, no, mira, perquè jo m'interessa que passi per aquí perquè llavors el meu client no sap d'on ve, doncs llavors aquí té el pro i el contra, dius, vale, guanyo en el sentit de que blindo la meva cartera comercial, però estic augmentant la capacitat de tractament i estic disminuint el marge de tones que puc fer. Aquí l'única limitació que té aquest número és que sigui creïble. O sigui, tu no pots tenir un taller de 500 metres quadrats i dir què passen per allà 100.000 tones a l'any. Ara, si en una planta de 3.000 metres passen 50 o passen 60, bueno, mentre siguin números raonables, és difícil que algú us qüestioni. Per tant, jo us diria, tireu amunt tot el que pugueu quan demaneu les autoritzacions, sense tornar-vos bojos. Si tu en fas 20, doncs demana 40, perquè saps que els propers anys pots que vagis augmentant i almenys tinguis la previsió. Si fas 20, no demanis 20, perquè saps que l'any que ve tindràs problemes i et passaràs. Però això no se pot modificar. Si ja demanes 20, l'any que ve no pots pujar-hi a 40. Pots, però és una modificació de llicència, amb tot el que això comporta. O sigui, seria fins a un augment d'un 50%, seria una modificació no substancial, vol dir que és un procediment relativament senzill, per sobre d'un 50% ja és una modificació substancial, però tant una com l'altra has de fer un projecte, hi ha un termini, hi ha unes taxes i al final tot es transforma en costos de temps i de diners. Per tant, siguem generosos en aquest sentit. O sigui, ja et dic, no tornem-nos bojos, si jo sé que faré 20 i que la meva projecció és d'anar a fer 35 com a màxim, doncs no demanis 100.000 tones, perquè és absurd. Però tampoc vulguis quedar-te justet perquè tindràs problemes. I dèiem, amb les 5 fraccions que no porten full de seguiment a dia d'avui, doncs, bueno, és més relatiu, però amb tota la resta sí que és més important, perquè allò queda documentat i tu després fas una declaració de residus on allà acaba sortint tot i el productor i el gestor també ho acaben declarant i cada vegada estem més lligats en aquest sentit. Després de la capacitat de tractament anual, que només ens implica en això, en que puguem acabar saltant d'un annex a l'altre o que ho definim d'una forma o d'una altra en el projecte, hi ha la quantitat màxima emmagatzemada abans de tractar. Això sí que té una implicació econòmica important, perquè sobre aquest número és sobre el que ens calcularan l'aval o la fiança que haurem de dipositar al obtenir la llicència. Per tant, ara veurem com es calculen aquests avals, però clar, si nosaltres diem no, doncs aquí posa-li tiramilles perquè vull estar tranquil, doncs aquesta tranquil·litat us costarà més diners. Aquesta coletilla que diu abans de tractar és important, perquè això no vol dir que nosaltres haguem de declarar aquí hauríem de posar totes les tones que tindrem al pati o al magatzem abans de tractar. No vol dir que les haguem de posar totes en aquesta casella. Si nosaltres podem tenir, entra un camió, ens descarrego 20 tones, que són les que estan allà abans de tractar. I això, com la pròpia classificació ja és part del tractament, la classifico i la porto a la pila, amb una pila a un costat, a l'altra pila a l'altre costat, encara que en realitat no estigui fent gairebé res, simplement classificant-les. Doncs el número que hem de posar i sobre el que ens calcularan l'aval serà sobre aquestes 20 tones, 20 o les que siguin, que tenim abans de classificar.
però jo darrere puc tenir 1.500 tones apilades al pati que ja estan en procés de tractament, encara que únicament sigui la classificació. Per tant, és important això, no diguem, no, com jo tinc 1.500 tones al pati, doncs la quantitat màxima emmagatzemada que he de posar és 1.500, no, perquè el que ens estan demanant és la quantitat abans de tractar. I això és un detall molt important, perquè no és el mateix pagar val per 20 tones que per 1.500. Clar, però és diferent a l'estoc que tu li poses a la declaració de residus d'aquesta quantitat que tu declares en el projecte d'autorització ambiental o de llicència. Ja, però tu la quantitat emmagatzemada que tens a la llicència, que és la que t'han calculat L'aval? És la que tu no pots superar. Però abans de tractar. Tu en fase de tractament pots tenir les tones que vulguis. Sí, que jo un cop ja tractat, classificat, puc tenir Les tones que vulguis. I ja passaran a computar com a tractament anual. Exacte. O com a fase de tractament, o com a producte acabat, o com a residu produït. Sí, que a la declaració de residus, quan t'està demanant la quantitat emmagatzemada, tu has de ficar les abans de tractar. No. Ho dic per possibles sancions. Clar. Perquè, clar, si tu vas limitat molt amb la capacitat d'emmagatzematge, realment tens molta capacitat de tractament, però per de manera que t'han fet la llicència o que sigui, en aquell moment no sabies, tens una capacitat molt reduïda d'emmagatzematge, si realment tu ja has fet el procés de classificació, de titulació, del que sigui, allò a la declaració de residus com computa? A la declaració de residus el que ells volen... O sigui, tu a la declaració de residus declares entrades. Aquest any m'han entrat 150.000 tones, o 15.000 tones, i declares les sortides, i m'han sortit 20.000 tones. Doncs si m'han entrat 15 i m'han sortit 20, n'hi ha 5 que on estan? Doncs estan a la planta. Llavors, ells el que volen saber és el balanç de masses. De fet, et demanen un número més, et demanen l'estoc a 1 de gener, les entrades durant aquell any, i l'estoc a 31 de desembre i les sortides. I aquestes dues coses haurien de quadrar. O sigui, l'estoc més les entrades haurien de ser iguals, l'estoc a principi d'any més les entrades haurien de ser igual a l'estoc a final d'any més les sortides. Ells et demanen aquests emmagatzematges per quadrar això. Perquè si no diuen, clar, si tu no em dius l'emmagatzematge que tens a planta, que tenies al principi i al final, només em dius les entrades i les sortides, jo no puc fer els balanços, perquè em dius que han entrat 15.000 i que han sortit 20.000, de quin número em fio? Ho miren per això, però quan estem parlant de material emmagatzematge a la declaració de residus, estem parlant del total. Tant el que està abans de classificar com el que està en fase de tractament no hi ha cap problema perquè estem parlant de números diferents, estem parlant de conceptes diferents. Si nosaltres a la planta tindrem una pila que serà la d'abans de tractar, que serà quan el camió descarrega. Ara, la realitat de les plantes no té per què ser així, però us ho poso com a exemple. Descarrega el camió, tindrem allà una pila d'aquestes 20 tones, 50, les que siguin. Tindrem una pila gran del material que ja està en tractament, o diversos boxes per classificacions o per processos. Després suposem que part d'això va a una cisalla o una premsa o al procés que sigui, i tindrem un producte final que està pendent de sortir. Per tant, tenim 3 grans blocs: material abans de classificar, material en fase de tractament i material acabat. Aquest que us dic aquí fa referència únicament al primer, i el que parleu a la declaració de residus fa referència a la suma dels 3. Cap ni una. Si t'ho dic així de clar, cap ni una. No. La capacitat màxima emmagatzemada abans de tractar és la primera pila, i a l'aval te'l calculen en base a això. Lògica no en té cap ni una, però és així. Sí, perquè aquest aval, la filosofia d'aquest aval és, per si tu, tant de l'aval com la de la pòlissa de responsabilitat civil, o sigui, la pòlissa de responsabilitat civil, que ara és això era un preàmbul per explicar aquestes dues coses, la pòlissa de responsabilitat civil, l'objectiu d'ella és que si tu
fas un dany al medi ambient o una contaminació X, doncs aquesta pòlissa restableixi aquest mal que has fet. I l'aval és, si tu, pel que sigui, demà tanques, un exemple, si demà tanques la planta i desapareixes, doncs amb aquest aval l'usarien per gestionar aquells residus que s'han quedat a la planta i que no saben què fer-ne. El qual és absurd, perquè com la ferralla ja té un valor, dius, quin sentit té que a mi em facis depositar un aval per una cosa que té un valor, per tant. Però bueno, més enllà d'això, ells apliquen aquest criteri i aquest aval serviria per gestionar aquells residus que s'han quedat abandonats a la planta, entre altres coses. Llavors entenen que com això només ho apliquen a allò que no està tractat encara, el que ja està tractat simplement seria portar-ho a un residu. Tot això són detalls administratius i interpretacions que algú va escriure la llei d'una manera i després ells han anat fent la seva interpretació perquè tot més o menys quadri, i ara estem en aquest punt. Però sentit real a vegades no en té molt. Llavors, l'única diferència és que quan valoritzem residus és això que us he explicat, i quan transferim residus sí que apliquem a la capacitat total de transferència. Perquè com no hi ha aquestes tres fases que parlàvem, nosaltres quan transferim residus, un bidonet de dissolvent, l'agafem, l'emmagatzemem i després torna a sortir. Allò sí que el que computa és la capacitat màxima d'emmagatzematge total, quan parlem de transferència. Si voleu, mirem com abans d'entrar en això, mirem com es calculen els avals. Entenc que això és una mica raro d'entendre, us ha quedat clar el tema aquest de l'emmagatzematge abans de tractar? Jo ho dic perquè moltes vegades a la llicència dius, no, doncs 1.000 tones o les tones que siguin, però amb aquest número és molt fàcil jugar, perquè jo dic, mira, no, és que jo descarrego un camió i de seguida el classifico. I qui et pot dir que aquella ferralla és abans de tractar o no si l'aspecte és el mateix? Perquè com la pròpia classificació ja s'entén que està dins el procés, llavors aquí hi ha una possibilitat d'estalvi en avals important. Per exemple, amb un dels productes del passat, suposo que per aquest motiu vam demanar poca capacitat d'emmagatzematge i que la capacitat total de tractar és alta. I clar, ens vam trobar que segons el volum de feina que tens, quedes limitat a l'hora d'emmagatzematge. Però si realment tens en compte que és abans de tractar, jo el dubte tenia com ho plasmaves o com ells podien controlar si no era només amb inspecció. Jo, amb els 16 anys que volto per gestors, no he vist mai una sanció perquè tinguis més tones del compte abans de tractar, mai a la vida. I en canvi sí que he vist moltes vegades sancions per gestionar més residus al compte al cap de l'any. Amb el cable. Que a sobre és un residu que no té massa sentit tampoc, però és un residu que te'l fan documentar en full de seguiment. No deixa de ser el metall o altre, no? Sí, però... I a sobre si és del grup 7, el 16, que no està contaminat, forma part de la resta, és assimilable a l'altre que gestiones. Doncs clar, com ja et queda documentat amb un full de seguiment, doncs... Sí. Inclús ara et diria que, per exemple, el cas dels vehicles és l'únic cas que... El cas dels vehicles és un tema molt... que entre que trànsit ja està a sobre, Seprona i l'agència no sé per què, doncs és un residu que els hi preocupa molt. Aquí és l'únic lloc on, si tu tens autoritzats 8 vehicles abans de tractar, com això sí que és, si no està descontaminat és abans de tractar, et podrien arribar a dir, però tota la resta, un cop classificat, ja pots dir que està en fase de tractament i no et diran mai res. Perquè de fet tu, quan arribi un inspector de l'agència i et pregunti quantes tones allà, quantes tones de cable tens en aquella pila, és gairebé impossible que sàpiga si hi ha una tona o n'hi ha 5. Per tant... Bàsicament, com a llicència ens fan especificar o amb quines capacitats, amb quins equips i quines capacitats
No, visites clar. cada un d'això, doncs sí, clar, si és un contenidor de 5 metres cúbics, doncs és bastant poc probable que hagi de crear... Clar, però tu aquest contenidor pots dir que ja està classificat i ja està, ja no et computa dins aquell abans de tractar. I veieu aquí, en algun lloc surten, bueno, aquí, aquest és un document de l'agència que per fi, ja fa un parell d'anys potser que ja l'han fet públic i aquí tenim, ja sabem el que ens cobren per les fiances. Llavors, hi ha activitats de gestió de residus en general, aquí hi ha un terme fix i un terme variable. El terme fix va en funció del tipus de planta, que això també era una demanda històrica, perquè abans hi havia un mínim de 21.000 euros en residus no perillosos, siguis un magatzem de 300 metres quadrats o siguis una planta de 3.000. Doncs bueno, al final això ho han fet més racional. Doncs els petits gestors doncs, han de dipositar menys aval que els grans gestors, la qual cosa tenia lògica. Doncs fins a 200 metres quadrats seria de 3.000 euros, de 200 a 500 serien 10.000, i a partir d'aquí doncs, 21.000 els no perillosos, 42.000 els perillosos. Això si voleu us el farem arribar al document aquest perquè el tingueu, que veig que preneu nota. Llavors, això seria el terme fix i després el terme variable va en funció de... A veure si el trobo. Terme variable d'aquí, de la suma d'un valor unitari que assignen a cada residu per aquí ho diu, veieu? Terme variable es determina en funció de les quantitats de residus tipus I emmagatzemades pendents de tractament. I el valor assignat segons aquesta taula. I de fet en els projectes ens demanen que posem la quantitat emmagatzemada abans de tractament. I és únicament ho volen per calcular l'aval, no perquè tècnicament hi hagi alguna raó més, perquè al final és el mateix tenir la ferralla en una zona que en l'altra, però ells necessiten per poder calcular l'aval que li diguem quina és abans de tractament. Els direm la menys possible. Llavors, en funció del tipus de residu i si és perillós o no perillós, doncs té un cost o un altre. Veureu que els RAEs amb substàncies perilloses és l'estrella, 240 euros tona. Bueno, els de PCBs em sembla que estaven per aquí. Els de PCBs eren més alts, em sembla. Aquí, sí, és que em sonava... Aquí veieu tots els transformadors en PCBs, és l'estrella, 1.800 euros tona. Per tant, si algú de vosaltres us dedica a això, intenteu anar per feina i tenir el mínim possible abans de tractar. La resta són preus de... ja veieu. Els olis, les còlies d'alumini, envasos, bateries... I llavors és agafar la vostra activitat, els vostres residus emmagatzemats i aplicar aquestes fórmules i surt 42.000 euros o 43.221, i que és l'aval que heu de dipositar a la Caixa General de Dipòsits i el resguard a l'agència. Bàsicament, ja està. L'important del comentari que us volia fer d'aquestes dues dades era sobretot per això, perquè sapigueu que una us limita la vostra activitat i l'altra limita la vostra butxaca. Haureu de tenir l'aval dipositat més gran o més petit. I bàsicament això és perquè a vegades surten dubtes, n'hem parlat abans una mica, entre residus gestionats i residus generats o produïts. Amb una activitat que no sigui gestora de residus, simplement té l'últim cas. Ell fa el seu procés, l'objecte de la seva activitat, sigui fer peces per automoció o sigui fer portes de fusteria, i té unes mermes que genera, que són aquests residus produïts o generats. En el cas d'una activitat industrial convencional no hi ha cap dubte de què és un residu. En el cas dels gestors,
hi ha bastants dubtes, perquè moltes vegades ens trobem si allò que generem és un residu perquè té valor o no és un residu perquè no té valor, o el que entra és un residu i el que surt no ho és. O sigui, en realitat tot el que entra a una planta de gestió de residus és un residu, tot el que entra com a activitat de residus. Si a part feu altres coses no, però si aneu a buscar residus a altres productors, això serien els vostres residus gestionats o transferits, o sigui, valoritzats o transferits, però sempre són residus gestionats, són les vostres entrades. De les sortides podem tenir residus produïts de la vostra activitat, o sigui, per dir alguna cosa, l'oli que jo genero l'oli hidràulic que genero de la meva Lieber, doncs allò és un residu que produeix la meva activitat, igual que si fos una altra activitat industrial. Però després hi ha residus que genero de la pròpia gestió dels residus, que són tots aquells que parlàvem que surten com a grup 19, perquè són d'un procés de tractament. No sé si m'explico una mica. Llavors nosaltres podem, bàsicament els gestors tenim residus que gestionem i residus que produïm, però alhora hi ha residus que produïm que poden arribar a ser matèria prima. Per això mai depèn de si allò té un valor econòmic o no. Jo moltes vegades vaig a plantes que em diuen no, però això no és residu perquè té un valor econòmic. Bueno, la ferralla té valor econòmic i és un residu o no en funció d'uns criteris que no tenen res a veure amb el valor econòmic d'aquest residu. Com altres mil. O sigui, aquell residu, si complim les condicions del reglament de fi de condició de vida útil, de fi de condició de residu, podrem gestionar-ho com a una matèria prima i si no haurem de gestionar-ho com a residu. Però dins del nostre balanç de masses tindrem els residus gestionats i els generats més les matèries primes que generem. Això, teniu clar quan la ferralla deixa de ser residu o no ho deixa? La definició de residu de la llei és tan ambigua com el que parlàvem abans. Crec recordar que diu allò del que el posseïdor se'n vol desprendre. Vosaltres, en realitat, de la ferralla no és que us en vulgueu desprendre, és l'objecte de la vostra activitat, però com ja ha entrat dins com anteriorment a vosaltres algú se n'ha volgut desprendre, perquè el que genera peces, o sigui que l'objecte de la seva activitat és generar les peces i la viruta o la ferralla que li sobra, doncs per ell és una merma, doncs en el moment que entra dins el cicle del residu, després va de gestor en gestor, doncs ja és un residu. Aquest residu va passant de ser residu fins que torna a ser matèria prima. I quan torna a ser matèria prima? Doncs teòricament, quan torna en el cas de la ferralla, quan torna a la fundició i tornem a fer barra o lingot o el que sigui. Això era abans que s'aprovés el reglament de fi de condició de residu. Simplement era la definició aquesta i ja està. Llavors va sortir un reglament europeu que està per la ferralla, per l'alumini, pel vidre i crec que pel coure també, que diu que quan aquesta ferralla compleixi una sèrie de condicions, que vol dir que el gestor asseguri que té menys d'un 2% d'oli, que ha passat per un detector de radioactivitat i una sèrie de condicions tècniques i que aquell gestor té un sistema de gestió que assegura tot aquest procés, pot dir que aquell lot ja no és un residu i és una matèria prima. Per tant, la gran diferència és que si no compleixo tot això, segueix sent un residu i aquella ferralla ha de seguir anant a gestors de residus. Per això moltes fundicions que fins ara no eren gestors de residus s'estan fent gestors de residus. Perquè al final la fundició és un eslabó més de la cadena, l'últim eslabó, però a ell li arriba el residu i és ell qui el transforma en una matèria prima. Amb l'entrada en vigor d'aquest reglament europeu, nosaltres com a gestors podem desclassificar aquella ferralla que fins ara era un residu i dir que ja no és un residu i és una matèria prima i poder-la vendre
a qualsevol que no sigui gestor de residus. I s'han de complir doncs, aquests requisits que surten al reglament, que no el tinc aquí, però ja amb les transparències ja us l'enviarem perquè el tingueu. I doncs ara està regulat clarament quan una ferralla és residu o quan deixa de ser-ho. Quan abans doncs, quedava ambigu. Tracte ferralla, tracte plàstics encara no està regulat. El plàstic, com no hi ha un reglament com aquest, doncs seria quan aconsegueixes fer granza. Llavors la planta que agafa plàstic recuperat i l'extrusiona o fa la granza, doncs aquell a dia d'avui ha de ser un gestor de residus. I llavors aquella granza ja és una matèria prima i la pots vendre a un injector o a qui sigui, perquè ja l'has transformat. Igual que el plàstic, doncs amb la resta de residus valoritzables.